a l'ordinador programem una sèrie de moviments amb un programa, després els connectem al robot i aleshores construïm una sèrie d'accessoris que els connectem al robot i amb ells i amb la programació del robot aconseguim fer un seguit de proves. En Guillem ha estat un dels 1.200 nens que han participat aquest diumenge al Bailets Hack Lab Day, una jornada de jocs i tallers que ha apropat la programació, la robòtica i l'electrònica de darrera generació a infants de totes les edats. Des de robots que pinten sols a drons casolans, passant per impressores 3D, per a la majoria ha estat la primera presa de contacte amb aquests aparells. Que fa unes formes a vegades inclús increïbles amb uns detalls que semblen com reals. Em crida a mi l'atenció, ahir se'ls crida l'atenció. Tot està dissenyat perquè realment gaudeixin, em sembla un component lúdic important, vital, i a partir d'aquí que s'emportin aquesta, no tant la lliçó de he après això, sinó que s'emportin les ganes de continuar-ho a casa. El món de la tecnologia mòbil també ha comptat amb el seu espai a l'Ateneu de Fabricació de les Corts. Els joves han descobert com fer la seva primera aplicació. Aquesta iniciativa és una de les primeres que s'han programat per al públic infantil i juvenil i està vinculada a la xarxa d'Ateneus de Fabricació de la ciutat. És una de les apostes que hem fet de l'Ajuntament i el que busquem és precisament aproximar la fabricació digital al món de la tecnologia, al món de la ciència, a totes les generacions, fent que aquesta aproximació a més sigui pràctica. La programació no s'atura per a grans i petits i a principis de juliol també arribarà al casal d'estiu FabKids.